Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Vicent Partal, director del diari digital VilaWeb. Bona tarda. Hola, vesprada. Primer de tots, felicitats pels 10 anys del blog VilaWeb. Gràcies. Comencem parlant del seu món tecnològic. Quin dispositiu té? Jo, mira, un MacBook Air, un iPhone i bàsicament vaig amb això. Són les dues màquines que gaste de normal. Quina xarxa social utilitza més? Per què? Twitter. Per què? Bueno, perquè periodísticament és la més interessant. Facebook m'ha decebut molt. Al principi m'interessava, ara no m'interessa gens. De fet, diria que m'he retirat, per dir-ho d'alguna forma. Twitter és molt interessant en termes periodístics. És per a un periodista és molt fàcil sentir-se enganxat per Twitter. I després ho sé molt menys, però també ho sé a vegades l'Instagram, i una xarxa catalana que es diu Notegraphy, que el que fa és permetre't fer notes curtes amb dissenyat, amb uns models de disseny molt bonics, i de tant en tant m'agrada experimentar. Però la meva vida de xarxa social és Twitter. Parlem ara de joventut. Ha tingut algun llibre, ídol, frase que l'hagi marcat? Bueno, molts. N'hi ha molts, no? Si tingués que reduir a un, sempre he dit que, evidentment, llegir Nosaltres els valencians de Joan Fuster, no per a mi, sinó per a tota una generació de valencians, va ser un revulsiu extraordinari, no? Si m'he de limitar a un, deixem-ho en aquest. En quines assignatures era millor alumne i en quines pitjor? Pitjor en matemàtiques, sempre ens suspenien. Millor no t'ho sabria dir, però vaig a les humanístiques en general. El meu drama eren les matemàtiques. Tinc una amiga matemàtica que diu que això és perquè me les explicaven malament, però ja no ho sé. Anem al seu canto musical. Si ens pogués dir un grup i una cançó, els seus preferits. Buah, això és molt difícil. Això és molt complicat, perquè primer jo era músic, quan era jove, molt eclèctic, el meu telèfon va ple de músiques molt eclèctiques, però suposa que una de les que permite una significació més així és, encara que siga molt comercial, és el Every Breath You Take de Police o de Sting, com vulguis dir. Com escolta la música? Amb cascos i molt forta. Però digitada en un format digital. Sí. Parli'ns del seu costat gastronòmic. Quin és el seu plat preferit i si té algun aliment que no suporti? El meu plat preferit és la paella del diumenge a casa. Encara la fa mon pare i amb l'ajuda del meu cunyat i a casa, a més, la paella, que mengem la paella i no un plat i tot això, és una cerimònia social, no? Però així tot el sabor de la paella de mon pare continua sent el meu plat preferit. Coses que no suporten n'hi ha poques. No m'agrada massa provar. No sóc un tastolletes, però no m'agraden les cuines exòtiques ni coses d'aquest estil, però tampoc me posa molt maniàtic en massa aliments ni en massa coses. Parlem ara de literatura. Quin llibre en recomanaria? És que és molt difícil, perquè són molts els llibres que es podrien recomanar. Jo, en la frontera en la literatura, perquè és periodisme, però sempre he cregut que són dels llibres més ben escrits que he llegit mai. N'hi ha un llibre de John Cornwell que es diu Com un lladre en la nit, que retrata, diguem, la mort /assassinat de Joan Pau I, i que crec que està escrit d'una forma extraordinària. Quin és el seu racó preferit dels Països Catalans? N'hi ha diversos. Jo la meva vida bàsicament passa a Veterarenys de mar. A Vetera m'agrada el poble vell, la part vella del poble, diguéssim. A Arenys m'agrada la part del mar, no? La platja i tot això, no? Però n'hi ha molts, Té alguna afició? Afició a col·leccionar coses o coses d'aquest estil, sí. Bueno, no sé si són aficions. M'agrada provar coses informàtiques, coses que no té massa sentit i que a mi m'agrada trastejar a veure què faig.
M'agrada molt el món de les banderes, no sé si es veu, però sóc un gran col·leccionista de banderes i col·lecciono aldes. Tinc una col·lecció bastant important d'aldes. Té alguna mania? Que jo siga conscient, no. Tothom tenim manies, no? Però no n'hi ha una cosa que faça els matins a les 3 o... No tinc, no. Considero que no en tinc gaires de manies jo. Hem començat parlant de tecnologia, per això també volem acabar parlant sobre ella. Quin creu que ha de ser la relació entre el periodisme digital i el clàssic? Bueno, nosaltres ara, l'any que ve farà 20 anys de VilaWeb, no? Nosaltres el que sempre hem volgut ha estat aportar al periodisme digital allò que nosaltres hem pensat i hem seguit creient que era bo del periodisme clàssic, és a dir, maneres de fer, qualitat, respecte al lector, honradesa, un poc el que nosaltres volíem era aquelles coses que havíem après siguem periodistes tradicionals, com va ser jo, com va ser l'Assumpció, doncs aportar-ho al món clàssic, no? A vegades pense que no hem acabat d'aconseguir-ho, que en el món d'internet hi ha molta gent que fa coses que a nosaltres ens molesten bastant des del punt de vista de referents ètics i periodístics, però vaja, almenys nosaltres sí que hem seguit, durant tot aquest temps hem seguit persistint en aquesta idea, no? De que el periodisme, les regles bàsiques del periodisme són les mateixes, les fases són les fases, i que aquelles coses bones del periodisme tradicional les hem de passar al periodisme nou, i les dolentes doncs cal deixar-les fora, com de fet ja el propi mercat i la pròpia gent les està deixant. Bé, doncs moltes gràcies per rebre'ns i fins una altra. Gràcies a vosaltres.